Jo no tinc por. Jo tampoc tinc por. Ella no té por. Ningú té por? Ningú té por? Jo no tinc por. Tu no tens por? Jo tampoc tinc por. Ningú té por? No tingueu por, jo no tinc por. Tu no tens por. Ella no té por, ningú té por. Oh, jo no tinc por, tu no tens por. Ella no té por, ningú té por. Jo no tinc por, tu no tens por. Ella no té por, ningú té por. Ahí va! Jo no tinc por, tu no tens por. Ella no té por, ningú té por. Vibra! Xa, xa, xa! Que ve l'home del sac, va de poble en poble, de ciutat en ciutat, i a l'infant que no menja, el sac se l'ha clavat. La bolangera tot ho posa a bullir, el que més li agrada a l'infant que fa patir. La 40 Paula va per les teulades, agafant xiquets, pegant pudolades. Demà és diumenge, reguer de penge, vindrà la granota amb un pam de pigota, vindrà Pere amb un gallatet, vindrà Marieta amb una cistelleta, vindrà l'escola amb la creu a la mà i desemportarà a tu i al teu germà. Jo no tinc por, tu no tens por, ella no té por, ningú té por, ningú té por, jo no tinc por, tu no tens por, ella no té por, ningú té por, no tinc por, jo no tinc por, tu no tens por, ella no té por, ningú té por, jo no tinc por, tu no tens por, ella no té por, ningú té por. Un gio feroce, la numerota, princesi dimoni, braves i monges. Entra el sol per la finestra, parem taula i comencem a fer una bona festa per desdijunar, llet sense lactosa, cafè descafeinat i un poquet de sacarosa. Unes galetes del centre comercial molt bones, embolicades amb un plàstic de colors meravellosos, que estan fetes de farina refinada ultraprocessada, bicarbonat de sodi, lecitina de soia, sucre, oli de palma i cocoa. Porta colorants, saboritzants, fertilitzants, conservants, edulcorants, sagaritzants, tot naturalment artificial. Ah, i el millor de tot és que estan anunciades en televisió. Televisió. Han dit en televisió? Han dit en la tele? Jo sí que tinc por. Jo també tinc por. Molta por, eh? Sí, Tenim molta por. molta por. Jo estic cagat. Requete por! No tingueu por. Jo no tinc por. Ella no té por. Ningú té por. Jo no tinc por. Tu no tens por. Ella no té por.